Hola, avui com que és el dia de Sant Jordi, i aquest primer trimestre fem unes classes de videoconferència online, haurem de celebrar el dia de Sant Jordi. Sí, llegim cadascuna de nosaltres un poema. Va, que començarà la Carme Roldà. Carme, va. Hola, jo soc la Carmen i jo llegiré el poema de la Diada de Sant Jordi, de Joan Maragall. La Diada de Sant Jordi és diada assenyalada per les flors que hi ha al mercat i l'olor que en fan els aires. I les veus que van pel vent, Sant Jordi mata l'aranya. L'aranya que ell va matar tenia molt mala bava. Perenyinava les flors i s'enxuclava la flaire. I el mes d'abril era trist i els nens i nenes ploraven. Quan el sant hagué passat, tot jardí se retornava. Per jo, cada any per Sant Jordi és diada assenyalada per les flors que hi ha al mercat i l'olor que en fan els aires. Oh, molt bé, molt bé. Molt bé. Va, Gràcies. La següent, va. Jo sóc l'Àngels i us llegiré Per què has vingut, del Joan Salvat Papaseit. Per què has vingut? Han florit els lilàs i han dut llur joia envejosa a les roses. Mireu la noia que us guanya l'esclat, vella i pubilla, i és bruna de rostre. De tant que és jove, enamora al seu pas. Qui no sap quan la veu, que s'enamora. Per què has vingut? Jo ara torno a estimar. Diré el meu nom i el cantarà la losa. Ja està. Molt bé, un aplaudiment, Molt bé. Àngel, molt bonica, va. Ara l'Eva, no? Jo sóc l'última. No, qui és ara? Ouda. Ouda. Que calor. Vale. Soc l'Ouda Vela i llegiré el poema de Pere IV, Abril d'enamorat. Passeig de Grècia amunt amb el llibre i la rosa avança somrient. Abril, endins, la Núria. Primavera meva, pot ser plou i fa sol i cavaller invisible cavalva un núvol d'or muntanya en dalt. Molt bé, molt bé, Molt bé. Molt bé. Molt bé, es fa bé. Aquí ara. Jo es veig una mica entretallades avui, no ho sé. Igual. Però va fatal, això. I així, això deu ser de la connexió de la gent, de que hi ha molta gent connectada o així. Va, qui més? Nati. Me dic Nati i d'allòs. No em surt. Contareu la poesia de Damunt de la pell de Montserrat Abelló. El vent damunt de la pell, entre els cabells, dins de la boca, el nàrius, els ulls esbaratats, plens de vent. El vent damunt de les cases, les finestres i les portes, estrenyent-se els forrallats. Entre els barrots i els balcons i les esclatreses i plens de caranyots estrets. Els vents que escombren els carrers de la ciutat i es barullen els seus cabells i els meus. El vent que es penetra al cos i dins. Tu i jo, caminant contra el vent. Molt bé, Molt bé. Un aplaudiment. Vinga, ànim. Qui més ara? Li toca. L'Eva. La Netza. Netza. Espera que no la veig, no la trobo, la Netza. On és la Netza? Netza, que no... Sabes de tot. Ara, va, Netza. Netza, va. Una rosa, Sant Jordi Santa Diada, del passat i l'avenir, fa et partia nostrada, del meu cor fas sobreeixer, la via matinada, cuina giù di cuier, una rosa perligiada, una rosa a mig obrer.
Molt bé. Molt bé, Bé. molt bé, Molt bé. Molt bé, molt bé. Ara jo. Era la Eva. Soc la Eva, sí? Soc la Eva i bueno, us diré un poema amb tots els tons del dolor i de l'azar, de Feliu Formosa. Si tu vols, vigilaré les herbes que ens esperen. Si tu vols, controlaré de flors el teu somriure. Si tu vols, tornaré a alçar-me de les meves cendres. Si tu vols, faré que tot s'aturi en els teus pòmuls. Si tu vols, desxifraré l'aracle dels teus ulls. Si tu vols, aniré al carrer avall, fins al mai més. Si tu vols, dependrà del teu coll, de tots els viatges. Si tu vols, serem fills del capvespre fora vila. Si tu vols, esperaré com sempre el teu mot. Vull. Molt bé, Molt que bé, bonic, Eva, molt que bé. bonic, Ets l'última expressió, M'encanta. Molt bonic és aquest poema també, A veure, jo us en llegiré un, que és aquest que teniu aquí davant, que és Cançó a Malta, que va escriure el Màrius Torres, que sabeu que és el gran poeta de les nostres terres, de les terres de Lleida. I és una cançó que va dedicar a una noia que estava... El Màrius Torres va ser un escriptor, un poeta que va molt malalt, que va estar molt malalt, de molt jove, va morir molt jove i va estar en un sanatori on va viure uns anys. I una companya del sanatori era una noia que es deia Mercè Figueres. I aquí li va dedicar aquesta cançó, penseu que els dos eren allí, estaven greus, la noia no va morir, però ell sí que es va morir. Llavors, ell li va dedicar aquesta cançó, que potser l'heu sentit perquè la canta el Lluís Llach. Cançó a Malta. Corren les nostres ànimes com dos rius paral·lels. Fem el mateix camí sota els mateixos cels. No podem acostar les nostres vides calmes. Entre els dos hi ha una terra de xiprers i de palmes. Entre els meandres grocs de lliris verds de pau, sento com si em seguís el teu batec suau i escolto la teva aigua, tremolosa i amiga, de la font a la mar, la nostra pàtria antiga. Que és bonic? Vinga, desitgem que us hagin agradat els nostres poemes de Sant Jordi. Desitgem que us hagin agradat i ara fins l'any vinent.